Bon vespre a tots, companys, i benvinguts a aquesta xerrada inclosa dins del cicle Arrelats. Arrelats és un cicle itinerant de xerrades que té per objectiu donar-nos veu a la gent de Reus explicant les nostres experiències i vivències o els nostres estudis, en el meu cas. I què és itinerant? En el sentit que, com que volem que hi participin el màxim d'entitats i de persones possibles per conèixer aquestes experiències que són positives per la ciutat i que ens construeixen, comptem amb la col·laboració de moltes associacions que ens cedeixen els seus espais i, per tant, també el seu públic per poder-hi treballar i explicar-los aquestes experiències. En aquest cas, hem d'agrair al Teatre Oreviun que ens deixi aquest espai i que hagi acollit durant tot aquest mes les xerrades. Arrelats és un projecte especial perquè neix d'un col·lectiu format per persones com l'Isidre o la Isabel i jo, que vam veure que hi havia una necessitat dins de la ciutat de reivindicar algunes persones. De reivindicar algunes persones i la feina que s'havia fet, sobretot durant l'època de la transició, però en algunes de les xerrades també parlem del que es feia anteriorment, i vincular-ho a les necessitats actuals de la ciutadania. Per veure també que aquestes lluites socials històriques són necessàries, però que a més tenen resultats i canvien la forma en la que veiem el món i en la que actuem. I a més que continuen sent vigents. Avui, especialment, és una lluita de la que parlarem, de l'assoliment de la construcció de la primera residència per la gent gran a Reus, que és un tema que avui en dia està molt vigent, perquè amb l'envelliment de la població cada vegada i l'empobriment de la població cada vegada hi ha més necessitat de residències públiques. Us he de dir que l'entrevista d'avui està sent enregistrada i s'emetrà a la Nova Ràdio el proper diumenge al migdia, i que a més queden podcast, per tant totes les xerrades que s'han estat treballant que es treballaran durant el mes anterior i els pròxims dos mesos, i a més les que es van fer durant la tardor de l'any passat, les podreu recuperar si us en interessa alguna per sentir-les des de casa vostra. A més, això és una construcció de la memòria col·lectiva de la ciutat, perquè dona veu a persones i a temes que de vegades no s'han tractat prou. I per tant és com una espècie d'arxiu sonor que queda per tots. La xerrada d'avui és una mica especial. Jo presento la Clara Ribas, i la Clara Ribas ens explicarà aquest episodi que hem mencionat, del qual és el protagonista el Llorenç, el seu pare. La Clara i jo ens vam conèixer en una situació semblant a la d'ara. També fent una copa, segur, un cafè. Segur. I jo vaig conèixer la Clara perquè me la va recomanar el meu amic Toni Esteban. I jo li vaig dir, torno a Reus, jo vaig estudiar a Barcelona i vaig tenir una vida sindical estudiantil molt forta. Torno a Reus i no sé amb qui he de parlar, perquè jo vull continuar fent coses. I quan arribo a Reus, de vegades no visualitzo qui està treballant i qui no està treballant. I em va dir, has de parlar amb la Clara Ribas. I vam seure, i em va sotmetre un tercer grau per veure per on anava, i va dir, ah, doncs sí, quedem-te el dia i et presento els companys, i em va presentar els companys, que en aquell moment militaven tots el PSUC. I hem fet moltes coses des de llavors, perquè la clau del que fa la Clara, que a més és herència del que han fet els seus pares, dels quals parlem després, és que amb la seva solidaritat no és una solidaritat mental o sentimental, és una solidaritat activa. I per tant sempre està totes les mogudes que fan falta, i és la persona que t'anima a tenir consciència i activar-te. I això és el més meravellós de la Clara.
Bé, sense ella jo no seria la persona que sóc, o almenys no ho seria aquí a aquesta ciutat, em costaria molt. Jo... I com que no ens volem posar més sentimentals, després d'aquesta introducció, us esperem unes petites notes biogràfiques d'en Llorenç, que és un cas molt estrany. Perquè en Llorenç Ribas, aquí a Reus, és molt poc conegut. I en canvi, cas únic potser en tot el món, la seva dona, l'Anita Sugranyes, és molt coneguda. I és un cas d'inversió dels rols de gènere molt estrany. Però és que l'Anita era una dona d'una sa. Que fins i tot tenim un carrer a Reus i se li han fet estudis biogràfics. En canvi, d'en Llorenç en sabem molt poca cosa. I ara us explicaré una mica la seva vida fins que arribem a la història de l'Anita i entengueu per quin motiu ha quedat més amagada. Mireu, en Llorenç va néixer a prop d'aquí a la Canonja i el van inscriure a Tarragona el febrer de 1903. És a dir, és una persona que tot el coneixement que en podem tenir està lligat a la clandestinitat aquí. Perquè tot aquest període de la seva vida, el període fins a la República, que és el període actiu, com de tantes persones, que va quedar esborrat, i el període posterior va ser clandestí. A més a més, era el tercer de cinc fills i d'una parella que no gira, en Gregori i l'Àgada. Però en aquell moment, com que en Gregori era del cos de carabiners, ja s'anaven movent per tota la comarca. Per tant, aquest arrelament, aquest coneixement de la ciutat, no, fins que no es van establir amb el cos de carabiners de Reus, a Reus, no hi va ser. I aquesta família era una mica de tot arreu. Hem estat buscant documents, perquè estem realitzant, precisament, la Clara i jo, un estudi biogràfic sobre l'Anita. I, esclar, per subsanar aquest buit informatiu que teníem, hem hagut també d'estudiar la vida d'en Llorenç. I llavors hem trobat alguns documents que ens diuen que va néixer l'agost de 1930. No, que va néixer que l'agost de 1930 treballava a Lleida. Fins a 1938, ja començava la guerra. On va participar a les eleccions de l'any 37 i va ser conseller del SUC. I va treballar com a conseller de Cultura a Lleida fins al 38. I ell va ser la persona que es va quedar a Lleida, imagineu-vos l'escena. L'última persona que es va quedar a l'Ajuntament de Lleida defensant la legalitat democràtica i que va tancar la porta de l'Ajuntament abans de l'entrada dels feixistes a la ciutat. L'any 39 va entrar a França, entre el moment que va deixar l'Ajuntament i que va entrar a França, imaginem que alguna cosa, alguna missió pel partit devia fer, que no la coneixem encara, i va viure fins al febrer del 1959, quan va tornar amb tota la família i amb la Clara cap aquí a Reus. En aquest ínterim, en Llorenç va casar-se amb l'Anita l'any 47 i també l'any 47 va néixer la Clara. S'havien conegut en un congrés de la UGT i creiem, perquè és clar, tot això és tan clandestí que no ho sabem segur, que hi era com a infiltrat del que després... No, arriba... allí no. Allí no, després, no. Vale, vale. Això és meu. Això és teu. Això què és teu de què? Això meu. És el que explicaràs tu. Del que explicaré jo. Doncs la va conèixer en un congrés de la UGT. Aquesta vida sindical és una mica la contraposició a la vida més... com ho diria, política i organitzativa que era la tasca que realitzava l'Anita. I hi havia aquests dos caràcters que s'ajuntaven a casa. L'Anita en aquell moment era vídua, perquè el seu primer marit, en Robert Víctor Letelier, que és el pare del germà gran de la Clara també en té un de més petit, havia mort en un camp de concentració. I, esclar, l'Anita es va quedar sola a França, amagant gent del partit a casa seva durant l'ocupació nazi, una cosa supernormal. Llavors, esclar, una persona amb forts fonaments
ideològics, la va conèixer i es va haver de quedar amb ella. I també, jo crec que també per la convicció de l'Anita van acabar venint a Reus, perquè ella va ser la primera que va venir a Reus per intentar fundar el Partit de la Clandestinitat. Quan van arribar, el 59, es van posar a treballar a la Renault, que era del seu cunyat, que era el marit d'una de les seves germanes. Per tant, sí que tenia una vinculació familiar amb la ciutat. I l'any 68 es va jubilar i va començar a formar part de l'agrupació Agrupación Sindical de Veteranos y Accidentados del Trabajo. Que aquesta organització, diguem-ne, que va ser el germen, que després el va portar aquesta reivindicació sobre la residència, per trobar un lloc on la gent pugui passar la seva bellesa. En tot aquest període, a més, va estar lluitant per la creació i la legalització del partit i amb 50.000 mobilitzacions a Reus. Però com que avui aquestes mobilitzacions no ens ocupen i tampoc us volem explicar tot el material que tenim, perquè després llegiu el llibre com el tinguem fet, ara donaré el pas a la Clara, que ens explicarà el que són aquestes mobilitzacions per aconseguir la residència de Reus. A veure, primer, agrair a l'Úrsula la raspallada, l'embatumada, tot el que m'ha fet, que em va dir, diu, què dic de tu? Dic, digue'm el que vulguis, però no comptava que digués això. Gràcies. A veure, l'introducció ha sigut aquesta, i el meu pare, efectivament, van venir i ens van portar l'any 59, perquè jo dic que ens va portar perquè un dia, quan el meu pare era mort, ja feia anys, jo li vaig preguntar a la mama, dic que el papa i tu vau pensar mai que portàveu dos fills joves quan vau venir aquí? Bé, la meva mare fa 12 anys que és morta i encara no m'ha contestat. Per tant, no crec que s'ho pensessin. O sigui, el partit era el partit. Bé, llavors, i del meu pare no se'n sap gaire cosa perquè la gent llavors no parlàvem gaire, per no dir gens. I el meu pare es va morir l'any 81. Per tant, sabíem el que havíem viscut i si hem anat sabent coses era perquè la mama després ha anat explicant moltes coses, no? Sobretot a un germà gran i a mi. I a part, doncs, de veure, de tenir documents i de jo estar implicada també en política i totes aquestes coses m'ha ajudat a descobrir coses. Tal com dèiem, l'any 68 el meu pare es va jubilar i aleshores devia buscar algun lloc per incorporar-se. Es va incorporar a l'Agrupació Sindical de Veterans i Accidentats del Treball, ASVAT. Tot i que he anat buscant, he anat remenant, no hi ha res. Vull dir, tinc companys que en aquests moments estan aviam si troben alguna cosa, però jo no he trobat res. O sigui que tot el que explicaré es dedueix dels documents del meu pare i de lo que he trobat al Seminari Reus. Que el Seminari Reus també em feia referència de l'ASVAT. ASVAT me suposo que devia ser, bueno, no em suposo, era un nucli, un apartat del sindicat vertical. Què hi feia el meu pare sent un roig, un d'esquerres? Doncs bé, com altres, eren gent que s'infiltraven en els llocs. La meva mare va estar infiltrada dins del sindicat vertical i va ser delegada de la seva empresa. Vull dir, era ja un començament de treball de lo que va ser després Comissions Obreres. No? No la Comissions Obreres que coneixem ara, sinó la que es va crear. I llavors, doncs, ell va entrar allí. A Reus, bueno, el sindicat es va
aquí es va crear uns mesos abans de lo que es va crear al nivell estatal. Me suposo que van engegar primer a les províncies o les comarques i després es va fer una assemblea a Madrid el 22 i 23 d'octubre del 69. Aquí es va crear el 8 de juliol del 69, el Saló d'Actes de l'Organització Sindical de la plaça 18 de juliol, que era allà on hi havia el sindicat vertical. Entre altres coses, el que definia, aniré llegint coses que he anat trobant, ho diré en castellà perquè tot està escrit en castellà. L'article tercero la definia l'agrupació com a tiene como objeto general la defensa, la mejora de las condiciones sociales, económicas, morales de los veteranos y accidentados del trabajo y pensionistas en general. En la letra D del artículo 4 le señala como objetivo ejercer la adecuada acción de petición y de gestión ante el gobierno, la administración pública y las organizaciones o instituciones que realizan funciones de previsión a fin de lograr las formas asistenciales más completas y concretas, así como cuantas medidas tiendan a elevar la situación moral y material de los agrupados. Des d'aquesta agrupació no solament avui dia que es parla tant de pensions, no solament es reivindicaven les residències i els llocs, els hogares, com n'hi deien, sinó que també reivindicava per les millores de les pensions dels jubilats. Vull dir que no és una lluita nova, sinó que és una lluita de tota la vida. El que passa que últimament se l'ha anat aparcant. Vull dir, llavors ja es feia. Déu. El que els interessava també, sobretot els hi tenia molt preocupats, fer les residències i els hogares, era perquè què es feia, com se tractava a la gent jubilada una vegada es jubilava. Què feien? La gent anava durant més anys i no tenien ni el lloc per ubicar-se, ni els que tenien problemes de situacions personals no tenien on posar-se. Doncs bé, per mitjà de l'agrupació comarcal es va començar a gestar doncs, el que aquí a Reus hi hagués una residència, que va passar per diferents fases. Ja ho anireu veient a mesura que es vagi llegint, llegint-lo del meu pare i llegint-lo que va anar sortint el Setmanari Reus. El Setmanari Reus, el meu pare també era un addicte a fer escrits, perquè no el coneixessin es posava Sabir, o sigui Ribes al revés. El Setmanari Reus del 12 del 9 del 70 va escriure "No tengo miedo a la vejez". Entre saco mis citas de un artículo publicado hace unos meses en un diario de la capital catalana, artículo que tengo ante mi vista. Quien lo firmó pudo comprobar en efecto que gracias a la reorganización del seguro de pensiones efectuados en 1957, el problema de la vejez no existía en aquel país. ¿Cómo se produjo el milagro? El país no era España, ¿eh? Yo añadiré que otros países, entre ellos Dinamarca, han encontrado una solución más o menos digna al problema y, según el articulista en cuestión, ha dejado de serlo. En los países evolucionados y económicamente y socialmente progresivos. Situar nuestro país en aquel momento era muy complicado. Puede ser que las VAT, constituida en Madrid el 22 y 23 del pasado mes de octubre, sea aquel principio y corte la cinta de partida. La cosa no será fácil, ni mucho menos, pero habrá que pechar con el problema. Al margen de cuantas consideraciones generales afectan a los jubilados, en Reus se cuenta con algo positivo.
El Ayuntamiento, en sesión ordinaria del Pleno, celebrada el día 6 del pasado mes de agosto, acordó prestar la máxima colaboración a los propósitos de la Dirección General de la Seguridad Social para crear en nuestra ciudad un club destinado a los jubilados, un club que es lo que se nidea después un hogar, ¿eh? Primordialmente debe ser el ayuntamiento quien se preocupe de ello y no deje de la mano convertir en realidad lo que constituye una de las máximas aspiraciones de los pensionistas. Pero es preciso que también la agrupación comarcal salga del letargo, o sea, que el letargo es una cosa habitual entre los hombres, en que ha estado sumida durante el largo año de su casi inactividad presencia, con el fin de que el nutrido censo de pensionistas conozca su existencia. Premisa esencial para hacer luego un llamamiento a la colaboración. Existen ya en España varios clubs de jubilados creados, bien sea por la Dirección General de la Seguridad Social, diputaciones, ayuntamientos y, como no, por algún filántropo. No quiero cometer la audacia de pedir en nuestra ciudad se destape alguno por allí, aunque precedentes existen. Si el viejo que está por aquí presente debe dejar de constituir problema para la sociedad, esta debe encontrar los medios para solucionarlo. El semanari del 3 de l'abril del 71, vull dir, el temps anava passant, el mateix seminari comentava que havia convocat el Congrés Nacional de Mutualistes Laborals. La ponència número 1 trata de la reforma del sistema de pensiones, o sigui, el 71 proposaven una altra reforma. Sugestivo tema por sí mismo. Es seguro que se pronunciará también para usar la terminología prestación de jubilación en lugar de prestación de vejez. Tengo ante mí un ejemplar de la ponencia en la que están incluidos una serie de puntos de manifiesto interés acerca de los cuales se invita a los delegados a que formulen criterios y sugerencias. Me temo que por la falta de invitación no estará presente la voz de los jubilados. O sigui que passaven olímpicament d'ells. Esperamos que a alguien se le abra la lucecita y haga algunas propuestas favorables a los mismos. L'ASBAT, el seu mitjà de convocatòria d'assemblees, també era per mitjà del Seminari Reus. Suposo que qui més que menys sap què era el Seminari de Reus, era el Seminari de la ciutat que sortia un cop a la setmana i que la majoria de la gent que vulgui estar informada del que passava a Reus anava i el comprava. El Seminari de Reus del 13 del 5 del 72 surt un escrit de derivaciones que después del equilibrado juego de las pensiones que nos aparece en el primer plano en forma de residencias y hogares, o sigui, per millorar les pensions, la contrapartida era fer residències i hogares per als pensionistes, o sigui, no millorar la pensió, sinó mirar-ho per un altre lloc. Los que están inmersos en el problema nos interesamos por él. Sabemos de la existencia de no pocos clubs y residencias instalados por toda la geografía española, existiendo propósitos recogidos en el plan de desarrollo para la creación de más de 200 en el curso del presente año, o sea, del año 72. Digo yo que por lo menos existe la iniciativa de propósitos hasta que lleguen a plasmarse en realidad. En semejante perspectiva estamos en la provincia de Tarragona, a tenor de las informaciones que se poseen y que estimo fidedignas, lo que posibilita la afirmación de que marchan por buen camino las gestiones para la creación en la provincia de 4 hogares y 2 residencias de pensionistas.
Por lo que a nuestra ciudad se refiere, la creación de una residencia para ancianos fue confirmada por el acuerdo recaído en la reunión de la Comisión Permanente del Ayuntamiento celebrada el 25 del pasado mes de abril, en los terrenos que deberá aportar nuestra primera institución local. No será en balde recordar que se trató en principio de la instalación de nuestra ciudad de un hogar. Más tarde se habló del hogar y residencia a la vez o simultáneamente, hoy de residencia solamente. Comprendo los inconvenientes que deben existir para coordinar labores que puedan depender de diversas instituciones. Se habrá llegado seguramente a conclusiones que han determinado que ciertas de estas instituciones tomen a su cargo la creación en Reus de una residencia que duplicar la prevista también para Tarragona. Vull dir, amb tot això tenien que anar-se enfrontant, vull dir que per poder arribar a bon port de lo que es plantejaven. El dia 15 del 7 del 72 ja constava que el 9 de juny s'havia firmat la creació d'una residència a Reus. Això surt al setmanari Reus. Encara no se sabia ni quan ni on. El setmanari Reus, el dia 27 de l'1 del 73, ja prefixava on seria la residència i el seu pressupost. Llavors, el 3 del 3 del 73, amb més informació, encara no hi havia el terreny, per això. Vull dir, s'anava parlant, però el terreny encara no el constava. Un escrit del president de l'ESBAT, que era el meu pare, explicava la normativa per aconseguir una plaça a la residència. Sí, perquè vull dir, els rumors corren i, com sempre, corrien i tothom deia el que volia. Tot això, si amb algú està interessat, estan per aquí els documents. El dia 14 del 4 del 73 se ratificó el acuerdo de cesión gratuita a la Caja de Compensación y Reaseguros de Mutualidades Laborales de un solar de propiedad municipal sito en el Paseo Mata. O sigui, fins al 4 del 73, no, però encara no estaven firmats els documents, per a la construcció d'una residència i hogar per a ancianos. El señor alcalde hizo alusión a la visita efectuada el pasado viernes a las obras de dicha residencia, que encara no habían comenzado, por don Juan Vidal Hernández, director del Servicio de Asistencia a los Ancianos de la Seguridad Social, acompañado del gobernador civil, señor Aige Pascual, y otras autoridades provinciales, informando de las conversaciones sostenidas sobre la posible construcción en un segundo hogar en los terrenos que ocupan actualmente los lavaderos de la Rambla de Aragó, facultándose el señor alcalde para proseguir las negociaciones a tal fin emprendidas. El 19 del 4, viernes, dia 6 de la tarda, efectuó una ràpida visita al senyor... Sí, o sigui, on se pressuposava que hi hauria o sigui, al cap de 5 dies torna a venir aquell senyor i fa la visita al que se pressuposa que serà el terreny on s'edificarà. Llavors, sí, no? O sigui, el senyor alcalde, don Juan Amado Albuí, el teniente alcalde delegado de Arquitectura i Urbanismo, delegado comarcal sindical, don Pedro Huguet, i directivos de l'ESBAT. A partir d'allí va haver-hi els seus més i els seus menys. Vull dir, hi havia estires i arronses entre la gent que s'havia d'apuntar com s'havien d'apuntar, però tot això s'anava tirant endavant i el gener del 74 l'ESBAT tenia 78 persones inscrites.
El mes de juny va ser adjudicada les obres per la construcció de l'hogar de pensionistes de la Riera Miró, el juny del 74. I per fi es va inaugurar la residència el mes de juliol del 75, en què el dia 16 van ingressar els primers pensionistes que provenien d'una residència de Tortosa. A part de tot això, vull dir, estaven implicats, assistien amb congressos de pensionistes cap a Alacant, ho tinc per aquí, a Madrid, vull dir, per anar fins al 77, que es va dissoldre ja el sindicat vertical i devia dissoldre's les VATS, també. Això també aquí, com a agrupació, van participar el Consejo Económico Social Sindical del Baix Camp, que una de les ponències la presentava també el meu pare. O sigui que es deia la situació conflictiva en les contratacions laborals. No, dic mentida, aquesta no ho és. La problemàtica de la jubilació laboral. I llavors, clar, es posaven organització de l'oci pels jubilats, l'assistència mèdica sanitària dels pensionistes, la política de pensions i prestacions, representativitat de jubilats i pensionistes, necessitats col·lectives previsibles a curt i a mig plaç i a possibilitat satisfactòria. Vull dir que les demandes, les reivindicacions ha sigut una cosa de tota la vida, i si la gent no s'hi posa, avui dia tampoc tirarem les coses endavant. Haig de dir, per qui no ho sàpiga, que s'ha posat en marxa a les comarques de Tarragona la marea de pensionistes, que fa 4 anys que va néixer ja a Barcelona i als seus voltants. El dia 1 d'abril se celebra el 4è aniversari a les Cotxeres de Sants, per qui vulgui estar present, allí ho sap. I o ens ajuntem, la gent se mentalitza que les pensions són un dret, que la situació d'habitatges per la gent que ho necessita, l'atenció mèdica i tot això, són drets conquerits a qualsevol persona, vull dir, i no ens mentalitzem que tenim que lluitar per això, no anem per bon camí. Bé, tenim alguna pregunta? Doncs llavors nosaltres tenim una sorpresa. Sí? Quina sorpresa? Sí. Ah, sí, la sorpresa, sí, del tenim Ramon. Tenim una sorpresa, que avui teníem amb nosaltres, sí, el Ramon, i havíem pensat que parlar d'això, d'aquesta situació, que ens afecta encara, però que tota aquesta documentació, estem parlant de la transició, de la primera transició, era interessant, però que potser a molta gent de la que escolti la ràdio o de la que vingués també li interessaria saber com està la situació avui en dia a Reus, què s'està fent i quina és la situació dels nostres pensionistes actuals. Per tant, li demanem al Ramon que vingui, sisplau, a fer-nos companyia i no faci incendi. Sobretot de les llargs públiques i privades, que el Ramon ha estat lluitant i barallant-se amb tots els organismes. Feu aquí, que així t'agafarà la tele. Sí. Ah, bé, ja em passo jo aquí. Seu aquí, Ramon. Gràcies. No he tingut temps de preparar-les, perquè m'he assabentat, però bé. M'ho tinc que remullar quan en quan, perquè el molí era nou de plàstic i no salivo bé, llavors m'haig de mullar una mica en quan d'aigua. Bueno, sí, això de les residències, quan la Clara una vegada em va dir que son pare
va lluitar molt per tindre una residència a Reus. Aquesta residència no era de la, del govern, sinó era de la Seguretat Social. Jo, quan ella m'ho va explicar això, ja portava jo 4 o 5 anys lluitant. Nosaltres vam formar una associació de gent gran a Reus. L'any van ser constituïts, l'any 2003 vam sortir legalitzats. I per què van sortir legalitzats aquesta associació, que jo soc membre? Perquè a Reus no hi havia cap servei públic, cap per a la gent gran. No hi havia servei públic cap per a la gent petita. No hi havia servei per a la gent que ho necessitava, i era la gran majoria de la gent gran de Reus. A Reus, l'any 2003, érem 15.500 jubilats i prejubilats. La meitat dels 15.000 no arribaven ni al sou mínim. Impossible pagar-se una plaça pública, o sigui, privada, impossible de poder accedir a serveis privats perquè no arribava a la seva pensió, sempre molt per sota del sou mínim interprofessional. Bueno, doncs aquesta associació vam intentar d'aconseguir i lluitar pels nostres drets, a més que teníem molta pressa i era urgent perquè se patia i se continua patint la necessitat de, molta atenció a la gent gran. Bé, vull fer un resum curt perquè la lluita va ser molt llarga, però bueno, llavors la primera reunió que vam tindre amb la regidora de Serveis Socials de l'Ajuntament de Reus, no era socialista, però era dependent, però se va presentar, ho la van posar. La primera reunió que vam tindre amb ella van sortir decepcionats perquè ni sabia quin pressupost tenien per la gent gran, ni sabia com se repartia, si és que havia algun pressupost, no sabia res. El Partit Socialista que governava l'Ajuntament de Reus no se n'havia donat compte de res. En 24 anys que portàvem anant a Reus, no s'havien donat compte de res. I com que no s'havien donat compte, nosaltres se van comprometre a recordar-li l'obligació d'un ajuntament pels seus administrats. Era vetllar pel benestar social de la gent, sigui de la gent que sigui, i més de la gent necessitada. Bueno, en l'any 2003 va haver-hi eleccions i nosaltres vam aprofitar l'ocasió no solament de que hi havia eleccions municipals, sinó que també estava el govern de la Generalitat, que era tripartit, i vam dir a la Junta nostra, ara o mai. Si ara no aconseguim res, no podem mai aconseguir res. Però bueno, resumint, des de l'any 2003, 6 anys més enllà, era el 2009, la nostra pressió reivindicativa era contínua, contínua, contínua. O sigui, no era avui i d'aquí un mes una altra vegada. Era cada setmana, cada dia, reunions amb la regidora responsable del benestar social de Reus, la senyora Rosa Garrido, que va començar de regidora, ella, aquell any, el 2003. Molta reunió amb l'alcalde Luis Pérez. I els 3 primers anys de lluita, l'Ajuntament va cedir un terreny a la Generalitat per construir aquesta una residència a Reus. I sí, l'any 2000, 3 anys seria el 2006, el 2007 ja la Generalitat es va comprometre a edificar aquesta residència. I efectivament, la posa en marxa, la construeix de 100 places,
de 100 places aquesta residència primera, però nosaltres, a raó de la cua que havia esperant a ocupar una plaça pública, que molta gent va morir i continua morint per aconseguir una plaça que és la que podem pagar les pensions petites. Nosaltres, RQR, i al final d'aquests 6 anys, l'any 2009, l'última legislatura que va fer el Partit Socialista, me va dir l'alcalde Luis Pérez Ramón, has hagut tard, tot el que, però m'has fet veure que tenies molta raó. A part d'aquesta residència que se va construir al barri Solivista, pues se posa en marxa i queda de moment parada esperant les pròximes eleccions. Però a més, jo li vaig dir, no n'hi ha prou 90 places, Luis, perquè el que es fabrica de residència pública arreu és Reus i pel Baix Camp, no solament per Reus, perquè per Reus ja han tingut suficient. Bé, pues, se construeix aquesta residència i em diu, Ramon, te prometo que abans que jo acabi aquesta legislatura t'hi faré dues residències de construcció municipal. I sí, una d'aquestes dues residències era el barri Fortuny, que avui està en servei, el barri Fortuny, que es diu la residència Maria Fortuny, i està allà ocupada. I l'altra residència, a Horts de Simó, a Horts de Miró, a Horts de Miró, està de 70 places i està tancada. Bé, però entremig de tot això, ja tenim 3 residències fabricades, però no es posava en marxa. L'Ajuntament actual, quan va entrar després dels socialistes, l'ha tingut aquestes dues residències tancades 8 anys. Havent-hi una cua entre Reus i el Baix Camp de 450 persones en cua a l'espera de tindre una plaça i tinguent 140 o 132 places construïdes, va ser una lluita per poder obrir aquestes dues residències amb la regidora de l'Ajuntament de Reus, la regidora de Serveis Social i Família, i va ser impossible aconseguir que s'obriessin aquestes places. La residència de Solivista, a l'any 2011, al març, van fer una carta a la Generalitat, a nostra associació, va escriure una carta a la Generalitat i la van posar a l'agència EFE, perquè tot el que escrivíem aquí als mitjans de comunicació quedava tot local. Però aquesta, amb una gran crítica, primer a l'Ajuntament per la responsabilitat de tindre un servei social adequat, i segon, acusant a la Generalitat culpable de que la residència construïda estigui estancada des de l'any 2007, tancada, i vam tindre una sort d'aquesta carta perquè era la realitat, no diem més del que era la realitat. I en fi al cap tinc una carta de la Generalitat que al març de l'any 2011 se comprometen a posar en marxa la residència, que aquesta sí que era la residència de la Generalitat pública, a Solivista. I efectivament va vindre el senyor Mas, va vindre el conseller de Benestar i Família i Serveis Socials de la Generalitat a inaugurar-la. Aquí me va enfrentar a mi, que vaig tindre unes paraules amb el president, i li vaig dir les gràcies per vindre,
però que també s'oblidava molt de la gent gran. La Generalitat no té compte del patiment i el sofriment de la gent gran. D'aquest 51% de tot Catalunya que està per sota dels 600 euros. Entre 350 i 600. Són pensions tan mínimes que no poden ni tindre per tindre una vida digna. Bueno, pues resulta de que venim a la llenagura i en un mes estava totalment les 99 places plenes de tota la comarca. I quedaven aquestes altres dues tancades. I entre la primera legislatura del primer ajuntament regit pel senyor Pellicer, així com Luis Pérez i la Rosa Garrido, tantes vegades que li van dir reunir-se, perquè això no rutlla, i mai se va negar Luis Pérez, mai. No al principi, perquè pensava que al principi tot el que estava dient no existia, hasta que ell va fer gestió i era real. Llavors me van rebre com a mínim unes 30 o 40 vegades reunió amb l'alcalde i la Rosa Garrido, la responsable del benestar social i gent gran. Sí, i aquest senyor, el senyor Pellicer, li ha demanat més de 10 o 15 vegades tindre una reunió amb ell directament i no amb la regidora. Jo demanava una reunió, alcalde i regidora de Servei Social, per parlar d'aquestes dues residències tancades. Per què no es poden marxar amb aquesta gran necessitat? Perquè arreu de les 350 en cua d'ocupar una plaça pública del Reu i el Camp, a vegades me sembla les coses, però bueno... És molt jovenet. Eh? És que ets molt jovenet. Bueno, d'aquestes places, pues... Aviam si m'agafo el fil una altra vegada. Sí, d'aquestes 400 i pico places, 250 són a Reus. 250 són a Reus. I fixeu-vos en una cosa. Resulta que tota la lluita de 8 anys perquè es posin servei a aquestes dues residències, al març de 2015 van posar el 50%, van obrir el 50% de 64 places a Maria Fortuny, la residència de Maria Fortuny pública, de construcció municipal, l'obra per ocupar la primera planta, que són de 32 places. I clar, ja pensàvem nosaltres que ja tinguin aquesta primera planta plena, que la segona seria, pues no, ha estat 3 anys fins que va morir la senyora Rosa, de 81 anys, va morir cremada al seu pis. Una lamentable situació. I nosaltres, si no li havíem dit la vegada que siguessin, el perill que corria la gent gran, que estava sola, el perill que corria de viure sola sense cap benefici ni cap ajuda de res a domicili, perquè existia, els serveis ja tenien pressupostos per fer ajuda a persones soles que tenien necessitat d'aquesta ajuda. Bueno, pues posen en marxa i no van poder aconseguir que la posés en marxa per l'espera que hi havia, que ha tingut que morir la senyora Rosa, de 81 anys, a Reus, perquè la Generalitat, a raó de les nostres... Perquè a la Generalitat li hem escrit com 10 o 15 cartes exigint aquesta obertura. Bueno, pues ha tingut la voluntat de treure a places públiques 750 places públiques per tot Catalunya, quan hi ha centenars i milers
de persona de gran que necessita l'atenció digna, i l'atenció digna està en una residència pública. Pues així estan les coses. I ara, arreu d'aquestes 750, ha tocat 41 places. Com s'ha repartit aquesta 41 plaça? Pues s'ha repartit en que la segona planta de 32 places de Maria Fortuny l'han omplert. I l'altre 9 li han donat a la privada. O sigui, tinguem una residència pública tancada. Li donen les 9 places a la privada, a la residència de Misericòrdia. Pagant la Generalitat cada mes 100.100 euros, i el que tingui la pensió més baixa pagaria 600, i el que tenia, perquè la plaça aquí, aquesta privada, si no tens cap problema quan entres allà, són 1.700 euros. Però cada vegada que tens més problema te van pujant el preu, i l'últim preu són de 2.600 euros. Com han de pagar la gran majoria aquestes places privades? Bueno, pues aquí 9 places tinguin una residència a obrir. En resum, quan nosaltres vam començar la lluita, 24 anys d'administració socialista, hi havia 97 persones grans ateses, i gran ateses a domicili. 97. Per l'any 2006, per la nostra lluita, vam arribar a 2.100. Fixeu-vos la pressió que vam exercir contra l'Ajuntament, contra els socialistes. Jo sóc socialista, però els tinc que criticar molt i continuo criticant-los. Però és un socialista que milita sempre al PSUC, el nostre estimat PSUC. I allà vaig aprendre a lluitar, vaig aprendre a comportar-me i lluitar tota la nostra vida, perquè sí, un cop baixa els braços has perdut tot. Bueno, pues de 97 places que hi havia quan va, en el 2003, pel 2006 n'hi havia 2.000 persones ateses a domicili de 2 hores diàries. No era res, no era res, però no tindre res a tindre 2 hores, a menys aixecar-la, rentar-la, ajudar-la, fer-li el dinar, limpiar una mica la casa, ja ho tenien. Però com que se va anar agrandint la demanda, perquè hi ha molta demanda, van començar els socialistes que en vez de 2 hores, 1 hora i mitja. Per aquesta altra mitja hora dedicar a altres persones, en vez de continuar les 2 hores, que nosaltres demanàvem 4 hores diàries a les persones grans, però no partir 2 hores al matí i 2 a la tarda. I no van poder aconseguir-ho, però sí que ho van rebaixar. Bueno, de 2.500 persones ateses en 6 anys i tindre 3 residències al Reus va ser una lluita continuada, perquè lluitar pel que sigui, sigui per les pensions, sigui pel que sigui, lluitar perquè no es prenguin la nostra pensió, és una lluita, han de fer una lluita no un cop a cada 3 mesos, sinó un cop a cada mes, trucant a la porta, i aquesta necessitat i aquesta urgència, perquè nosaltres el que teníem a Gallabonte era molta pressa per aconseguir coses ràpides. Sí que van trigar 6 anys, però ja estan fetes. I l'Ajuntament actual de Reus l'ha tingut 8 anys tancades aquestes 2 residències. Una política freda, discriminada, cruel, perquè era una política, han fet una, i la continuen fent. Una política cruel a les persones grans, però que tenim dret a viure dignament. Si jo cobro una pensió petita, però jo quan necessito una ajuda, que ja sóc una mica dependent, a un millor que una residència pública, que allà estàs atès, tens servei,
Pues no, t'has de morir a casa, i esperar i t'has de morir i no l'has aconseguit. I continua el problema, i ara a bon, llavors era 15.500, ara ja som a vora de 17.800 arreu. O sigui que no, és que augmenta la gent gran, augmenta la jubilació i són grans, però falta aquest servei, i això ha sigut la lluita de la nostra associació de gent gran de Reus i el Baix Camp. Molt bé. Aquesta. Aquesta. I és la que han de fer per qualsevol lluita. Ara Reus s'ha constituït la marea del pensionista. Per què? Pues perquè les nostres pensions estan perdent nivell adquisitiu. A cada vegada som més petites, cobrem igual, però necessitem més diners per arribar a les coses. I si no som capaços d'entendre que la nostra pensió, si no lluitem, però no solament la gent gran, sinó a l'edat d'ella, a l'edat tu, l'edat ja de 30 anys, de 25, a lluitar ja pel futur, no arribarem a cap lloc. Els tindran acollats, o fotran la bota al coll i no podem respirar. I això arribarà si no som capaços de dir prou. I gràcies per escoltar-me.